El projecte de la plaça de les Dones s'inclou en l'EDUSI del Eix Besòs i ara serà objecte d'una publicació dins un quadern de bones pràctiques. La plaça abans era una zona d'aparcament i ara és un espai d'estada, passejada i comunicació amb recorreguts de paviment continu i alta resistència. La inauguració de la plaça es va fer el juny del 2017. També s'hi van estrenar uns poemes que són un testimoniatge d'aquesta relació entre les veïnes del districte i el conjunt de la ciutadania. En l'operació de la plaça de les Dones, que és una urbanització d'un espai que hi ha al barri de Roquetes, el barri de Roquetes és un barri que té uns 15.000 habitants aproximadament. Impacta contra l'objectiu temàtic 4 de reducció d'emissions de carboni. Jo crec que el valor afegit que té aquesta plaça és, per una banda, els criteris de sostenibilitat, el reconvertir un espai que era d'aparcament i que era totalment dedicat al trànsit rodat i ara s'ha urbanitzat totalment verd, amb un espai totalment accessible. La plaça de les Dones, com sabeu, ha estat batejada pels veïns i les veïnes del barri en homenatge a les dones del districte i a la seva lluita per transformar i millorar les condicions del barri. Aquest projecte no tan sols porta el nom de Plaça de les Dones perquè dona resposta a tot el moviment associatiu que existeix al barri, sinó que la pròpia urbanització ha emprat criteris de gènere a l'hora de dissenyar l'espai urbà, amb espais que suprimeixen espais generadors d'inseguretat, ben il·luminats, que no existeixin racons foscos, doncs sempre amb aquesta mirada de gènere. Jo soc Antònia Sánchez, he nascut aquí a Roquetes mateix, visc a casa dels meus avis, que van comprar un terreny el 1922. Soc veïna de Roquetes des de fa gairebé 20 anys. Al barri jo fa que visc 42 anys. I deu de fer uns 12, potser una mica més. Hay tres ideas principales o troncales en este proyecto de urbanización. Uno de ellos es tratar de resolver los problemas funcionales que se planteaban en este emplazamiento, como los recorridos peatonales, las conexiones viarias, conseguir que tanto estéticamente como psicológicamente sea lo más agradable posible para el usuario de la plaza, ¿no? Para el vecindario. Bueno, jo crec que la plaça va representar un guany, especialment per les dones que ens trobem en criatures en els espais públics, que, déu-n'hi-do, la feina que cal fer aquí, que combina el verd, que té sorra, que per les criatures és com super interessant que tingui sorra, que té un espai de joc com molt natural, amb les cordes, i a més que és circular, és a dir, que es pot muntar un petit escenari allà, ens podem trobar, ens veiem, des d'aquí podem veure qui hi ha allà. I és un lloc que, sobretot a l'estiu, té molta vida. En el Instituto Municipal de Urbanismo llevamos trabajando en temas de sostenibilidad desde hace más de 15 años. Y nos interesa especialmente poner énfasis en el fomento de la biodiversidad y el aprovechamiento de las aguas pluviales. Vam estar mirant i vam dir, quantes falgueres que hi ha aquí. Amb el sol que fa aquí i la calor, quedaran totes seques. Doncs no, perquè hi ha un sistema de reg que recupera l'aigua que baixa del castell de Torrebaró i la prova està que és un parc exuberant de vegetació. La principal idea de estos sistemas, los SUDs, es la de aprovechar al máximo el agua pluvial, captar la máxima cantidad de agua posible, teniendo en cuenta que en Barcelona hay lluvias torrenciales, es decir, llevar el agua de lluvia al freático para
posteriormente utilizarla en usos urbanos, ¿no? Han fet un jardí molt especial, vull dir, hi ha molta varietat de bitxos, vull dir, de plantes i tot això, i jo ho trobo maco, vull dir, és un lloc per estar que és agradable. Que quan va començar les plantes eren petitetes, tot era com molt petit, dèiem, ui, aquest estiu aquí no hi haurà ombra, però en 3 anys, no, la tenim així de frondosa i de bonica. La vegetación tiene un papel fundamental, que es el de acercar la presencia de la naturaleza a la ciudadanía, ya que el contacto con la naturaleza es beneficioso tanto física como mentalmente. Una de las cosas que me han sorprendido gratamente es cómo la vegetación se ha hecho tan frondosa, porque es una evidencia de cómo este sistema de recogida de aguas pluviales ha mejorado la vida de las plantas al retener la humedad y captar este recurso, ¿no? Els meus fills van a Antaviana i les meves filles fan circ a l'Ateneu i un dia quan estava per allà vaig veure que hi havia un taller de creació d'un poema per la plaça de les Dones. El primer de tot que a mi escriure se'm dona fatal, vull dir, no tinc imaginació, ¿vale? Dic, poesia jo alguna vegada sí que escric alguna coseta així pel Toni Guida, però no... I em va semblar molt interessant, a mi m'agrada molt escriure i vaig pensar que podia ser una idea xula per participar. I jo sí, ves que t'agradarà, ves que tant van insistir que vaig dir, doncs endavant. La idea era originalmente de Roberto, que quería poner poesía en la plaza y vino a mí para pedir que escogiera poemas de mujeres. Y mientras más lo pensaba, más pensaba que unas poetas que vienen de fuera o incluso de por aquí no pintan mucho aquí, que la poesía que yo quiero tener en esta plaza es la poesía de las mujeres del barrio. Cadascú escrivia una frase i després s'escollia una paraula i s'anava intercanviant de manera que digués alguna cosa. I llavors anàvem intercanviant, no, pues esto así, entonces lo haríamos así, saps allò que vas fent, que vas intercanviant? Ella s'embruta les mans i ningú veu. Hacemos nuevas combinaciones de las ideas de las personas que son únicas y que solo pueden pasar en este momento con este grupo de personas. I va ser una cosa meravellosa, divertida i un sistema que ens ha satisfet a totes. Recordo una sessió especialment que la Òrita ens va proposar que tanquéssim els ulls i que passegéssim per la sala i que ens imaginéssim que ens traslladàvem 100 anys, d'aquí a 100 anys, no? I que ens trobàvem amb la gent i li havíem d'explicar per què aquesta plaça es va haver de dir plaça de les dones de Nou Barris, no? Si pensàvem que d'aquí a 100 anys la situació de les dones haurà canviat prou com per no necessitar una plaça en específic. La mayor parte de nuestras vidas pasamos por la ciudad en un lugar donde no hemos determinado casi nada, menos igual las personas que hacen graffiti o por otro lado las personas que construyen plazas. De repente de pasar a tener tu poema en una plaza pública que se llama la Plaza de las Donas, que realmente parte de la idea de esta plaza creo era el reconocimiento a las mujeres que lucharon aquí y que no salen en ningún sitio, no están reconocidas. Les dones, o sigui, és un orgull d'haver triat una plaça en commemoració a les dones. Clar, dèiem, bueno, posaran les lletres allà a la plaça, però, clar, de seguida pensàvem que potser ho dibuixarien, amb pintura, etc. I després, una vegada que anés passant la gent, ens s'aniria esborrant. Pudimos coger la letra de las mujeres que participaron en el taller y ponerla directamente dentro del poema que está en el camino de la plaza. Sí, los secuestramos. Es va fer una exposició de les dones invisibles de Barriada, que és un reconeixement
per totes les dones que han lluitat per les millores del barri. No, vam estar aquí fins molt tard aquí, fent, com que teníem llum i teníem de tot, doncs molt bé, vam fer un dia d'aquests així. Que és com maco poder conèixer això, no? Altres dones, i per mi especialment dones ja com amb un recorregut, o sigui, aquestes dones que han sigut les que han viscut aquesta evolució d'aquest barri, no? Lluita, porta el teu nom, gravat a les lletres. Creo que el resultado de este taller es muy bonito. Artísticamente, como poeta, yo estoy muy orgullosa y me siento orgullosa y contenta cada vez que paso por aquí y miro los poemas o veo a alguien leyendo los poemas. Surt un lenguaje futur que cultiva sueños. Últimamente podemos lanzar pianos sentimentales, acariciar mejor emociones unidas, lucir vida coeta, barrigues al sol. Tinc un món ben sòlid, estrelles viajeres, llamadas mujer.